Benvinguts un dia més a la Punts de Viatge de Newscat TV. Avui us vull portar a un lloc molt especial i no massa llunyà, no estem parlant d'anar a qualsevol altre continent, sinó aquí mateix, a Europa. I us recomano que agafeu un bon coixí, us asseieu tranquil·lament i disfruteu del que us explicaré. I, per exemple, podeu agafar aquest coixí que vaig comprar justament al lloc on vaig estar, que és Białowieża. En polac, que és la zona específica on es troba, es pronuncia Białowieża. I què és això? Per què hi ha un bisó aquí dibuixat? Doncs és justament un parc nacional dels més importants que hi ha a Europa, perquè és l'últim que conserva un bosc primigeni europeu. Estem parlant que això vol dir un bosc tal com era fa 8.000 anys abans que tot el que és l'agricultura comencés a talar boscos, a construir camps i modifiqués totalment aquest medi ambient que són els boscos europeus. De manera que aquí, en aquesta regió, que es va protegir en el seu moment perquè els reis d'aleshores poguessin començar a caçar tant els llops, els ossos o especialment els bisons, aquesta caça protegida ha permès que el bosc en si hagi romàs durant tots aquests més de 8.000 anys exactament inalterable. I això fa que actualment puguem caminar per l'interior d'aquest bosc i descobrir com havia estat aquell bosc primigeni europeu que abans cobria gairebé tot el nord d'Europa i que ara està únicament reduït a aquesta petita extensió que ara representa el bosc de Białowieża. Veure'l, per caminar per l'interior, és fàcil, tot i que està limitat a una sola senda per l'interior, que són uns 7 quilòmetres, perquè tota la resta s'ha volgut encara protegir més, de manera que fins i tot els científics que estudien, que volen d'alguna manera examinar més en detall totes les espècies que s'hi donen, necessiten uns permisos especials i fins i tot per ells és molt difícil d'accedir-hi. Això ha permès que totes aquestes espècies es mantinguin i la llista és realment molt llarga. Estem parlant que com a ecosistema podria ser considerable una biodiversitat de les més altes d'Europa i que es concentra principalment amb els arbres, arbustos, n'hi ha unes 800 espècies de plantes. De fongs, per exemple, hi ha més de 3.000 espècies, que són fongs que el que fan és ajudar a que la biomassa dels arbres que cauen, perquè aquí no hi ha cap mena de tala de bosc, sinó que únicament els arbres cauen quan es fan vells o hi ha tempestes, aquests arbres que han caigut es van degradant, se'ls van menjant, com si diguéssim, aquests fongs i altres insectes que el que fan és transformar tota aquella fusta altre cop en humus perquè el cicle de la vida pugui continuar. De manera que quan caminem per aquest bosc, en realitat estem veient un organisme viu que està en continu canvi, encara que durant 8.000 anys ha estat sempre igual, però en el que veiem tots els estadis, des dels plançons d'arbres que estan acabant de créixer, un sotabosc de palmeres increïble, o els grans roures, que són els grans reis d'aquest bosc, amb més de 60 metres d'alçada i alguns d'ells amb més de 400 o 500 anys d'antiguitat. De manera que aquest bosc, el bosc de Białowieża, es converteix en un dels últims reductes d'un ecosistema que abans a Europa havia estat majoritari i que ara actualment trobem reduït en aquest petit lloc a l'est de Polònia que us convido molt a visitar. Espero que us hagi interessat i que ens veiem aquí la propera setmana a la Punts de Viatge de Newscat TV.